Está claro que coqueteando tantos años con el descenso, alguna vez te puede tocar. I enguany ha tocat el Mallorca és de segona B. Joan Fortesa, un dels referents de l'entitat, va jugar en l'equip a tercera. Aleshores, no existia la segona B. Jo quan vaig entrar en el Mallorca, vaig entrar estant al Mallorca tercera divisió. Tercera divisió, no? I vaig haver d'esperar la tercera temporada meva en el Mallorca per poder pujar a segona. La tercera que va viure Fortesa tenia un funcionament molt semblant al de la segona B actual. El que va viure el Pollensí serveix per dibuixar el que trobarà el Mallorca a la categoria de bronze. Aquests tres anys que jo vaig estar tercera amb el Mallorca cada any va intentar pujar a segona. Perquè sempre feren campions, primers, número 1. El que passa és que a una segona eliminatòria mos tiraven per avall. Xixi Soler va ser el capità del millor Mallorca de tots els temps. La segona B, just la va viure com a espectador. Ara toca una altra vegada. Jo quan tenen inauguro la segona B, no? Sí que és cert que no és el mateix, la categoria no és el mateix, no? No és el mateix, no? Però el veritat de Mallorca crec jo que el seguiran venguent a veure, no? Javier Olaizola va compartir vestidor en Soler i és icona del Mallorca més gran. El destí li donà l'oportunitat de dirigir l'equip al moment més delicat. No ho va poder surar i va ser destituït a falta de 10 jornades per al final de la Lliga. Entonces estábamos todos muy pendientes, o al menos en mi caso, porque realmente queríamos que le fuese bien, por todo, por lo que significa para el club, para la historia del club y por cómo él lo vive. Bueno, lamentablemente salió como salió, pero él sigue siendo una leyenda aquí y bueno, la gente se tiene que quedar con eso. Al final ningú no ha estat capaç d'evitar el desastre. El Mallorca deixa el futbol professional. La segona B és la nova realitat d'una institució que tens enrere arribar-se molt gran. Fa por de pena, sincerament. Oh, ja me'n fa.